Ens tornem a donar la benvinguda a una nova edició del programa del magazín informatiu L'Ebre al dia. Avui, per parlar-nos de moltes qüestions, parlarem, evidentment, un dia més dintre de l'espai de tertúlia de l'estat de les negociacions o del futur govern de la Generalitat, si és que s'aconsegueix alguna aliança, també de qüestions territorials, com ara el transvasament de l'Ebre cap al Priorat, que sembla que comença a negociar-se, i també de qüestions més del dia a dia, com ara és l'increment de l'índex del preu als consums del mes d'abril, que ens ha portat que tinguéssim un increment de vida. I pel que fa a l'entrevista, avui parlarem d'ensenyament i dels nous estudis que oferta l'Institut del Montsià. Comencem l'Ebre al dia. Temps ja per a l'entrevista. Com els dèiem, l'Institut Montsià ha incorporat dos nous ensenyaments al seu catàleg de formació professional que s'impartiran ja justament el curs vinent, el curs 24-25. Per una banda, s'implementarà per primera vegada a les Terres de l'Ebre el cicle formatiu de grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris i en el camp de l'electricitat i de l'electrònica es començarà també a impartir el cicle de grau superior de sistemes electrònics i automatitzats. Per tal de parlar-ne avui, tenim els patrons de Canal Terres de l'Ebre, el director de l'Institut Montsià, el senyor Carles Anyó, a qui ja donem la benvinguda. Senyor Anyó, benvingut, moltes gràcies. Gràcies, Josep, i gràcies per convidar-me. Tot un plaer. En primer lloc, parlarem d'aquests dos nous graus. Suposem que satisfets des de l'Institut de poder ofertar aquests ensenyaments. Sí, tots dos ensenyaments ajuden a completar dos itineraris formatius importants aquí al territori. En el cas d'indústries alimentàries, hi ha un cicle formatiu de grau superior que es diu Processos i qualitat en la indústria alimentària i necessitàvem un grau mitjà per a tenir completat tota l'oferta i que la gent pugui entrar ja quan acaba l'ESO, si és que està interessada en aquest camp, en un cicle formatiu que està relacionat amb l'elaboració de productes alimentaris, la recepció d'aquests productes, la preparació dels productes, la cuina i la transformació i després la conservació, d'acord, doncs per a posar-los i la comercialització inclús, o sigui que seria tota la línia aquesta i és una demanda gran que hi ha d'un sector que té molta necessitat de gent formada. I en quant a l'altre, al cicle superior de sistemes electrotècnics i automatitzats també és una demanda molt gran, sobretot per part del gremi d'electricistes del Montsià, però per tot el sector de la construcció. I també ens ajuda a completar un altre itinerari formatiu que té en tot l'itinerari hi ha un PFI que és per a alumnes que potser no els ha anat molt bé l'ESO i volen començar ja un itinerari formatiu que inclou l'electricitat. Tenim un grau mitjà, teníem un curs d'especialització que és un postgrau de robòtica col·laborativa que és per a quan ja has acabat el grau superior i ara tenim el grau superior, o sigui que també podem completar tota una oferta dins de la rama d'electricitat i electrònica molt completa i molt potent. Anem per parts, parlem primer del grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris. Explica'm-nos exactament en què consisteix i, per exemple, perquè aquests graus també implica que s'hauran de fer pràctiques, suposo, no? Per tant, en què consisteix aquest grau mitjà i on se podran fer les pràctiques? Sí. El grau mitjà, això, o sigui, toquen dins de diversos sectors de la indústria agroalimentària, doncs càrnics, làctics, cereals, fruita, dolços, pastisseria, toquen 4 o 5 sectors aquí dins i està sobretot això, la comanda, recepció del producte, preparació del producte, cuina o transformació d'aquest producte, si que conserves, per exemple, o envasats o el que sigui, i després també la conservació, l'empaquetat i conservació posterior i tot el que està relacionat amb la part de la comercialització d'aquest producte. Empreses que estan molt interessades en la part de desenvolupament alimentari
ara aquí a les Terres de l'Ebre, doncs, nosaltres tenim contactes amb empreses com Padesa, Floret, diverses empreses de cítrics, les cooperatives, que en tenim moltes, d'olis, per exemple, de tot el territori. O sigui, som uns grans productors dins de la comarca, evidentment tota la part arrossera també, d'acord? Tant del Montsià com del Baix Ebre. Som un territori molt bon productor de matèria primera agroalimentària i crec que estem fent el pas per a ser un territori també de transformació d'aquesta matèria alimentària primera. Com vostè deia, som un territori on el món de l'agroalimentació és molt potent. Vostè ha citat uns quants exemples. Per tant, és de suposar que també és un sector, és un àmbit en què després pot haver molta sortida professional. Hi ha molta demanda, o sigui, a nosaltres ens arriba demanda d'aquí del nostre territori i més enllà, de Reus, Tarragona, o sigui, hi ha molta necessitat de gent formada, hi ha poca gent formada de qualitat, amb formació de qualitat, qualificada per treballar amb tots aquests productes. Això val, sobretot el grau mitjà, claro, el que és recepció, preparació de producte, val des d'empreses grans, però, per exemple, també empreses de càtering, inclús bars, que tenen que recibir un producte, preparar-lo i després l'han de conservar durant alguns dies. O sigui que és una cosa molt àmplia, d'acord? I poc coneguda encara aquesta oferta des del nostre territori i que doncs, per això nosaltres també volem fer difusió per animar la gent que li agrada tot aquest tema. És una feina industrial en general, d'acord? Una feina de bata blanca, d'acord? Sobretot el grau superior és una feina molt de laboratori també, perquè està molt el tema de l'anàlisi, la traçabilitat, anàlisis microbiològics dels aliments. Tenim unes instal·lacions noves, molt bones a l'institut. S'ha fet un laboratori de microbiologia i un obrador també per a la recepció, la preparació i la transformació del producte alimentari. I res, animo a tothom que estigui interessat, si vol vindre a l'institut a veure-ho i a inscriure's en el cicle formatiu. Ara en parlarem de les preinscripcions. No obstant, abans voldria parlar també d'aquest grau superior de sistemes electrònics i automatitzats. Què ens pot explicar? Aquí, com diem, claro, nosaltres ja tenim una formació inicial, que és una formació de nivell 1, on el títol que es treu és de tècnica auxiliar. Tenim un grau mitjà, que és instal·lacions elèctriques i automàtiques, on la formació que es treu és una qualificació professional de nivell 2, i en el grau superior es treu una qualificació professional de nivell 3. Això, el grau superior, sobretot, va ja de cara a poder fer projectes d'instal·lació en el règim de baixa tensió, en edificis i manteniments. O sigui, la diferència una mica, claro, en el grau mitjà ets un operari, un tècnic operari qualificat, però que d'alguna manera hi ha una altra persona que és la responsable de les feines que s'han de fer i tu ets un operari que fa aquelles feines. En el grau superior tu passes a ser el responsable d'aquestes feines que s'han de fer i és el que planifica les feines que després hauràs d'executar tu mateix, però també altres operaris que siguin tècnics, d'acord? I llavors, doncs, estem en això, té molta sortida tant en el camp d'instal·ladors, instal·ladors en domicilis, per exemple, noves construccions d'edificis, com també en el camp industrial. És un grau superior que té molta demanda. Suposem que aquestes noves ofertes formatives i les que en general desplega el Departament d'Educació van en funció de diversos paràmetres, suposo que analitzen també, i un d'aquests paràmetres suposo que és el de la demanda de llocs de feina, per tant torno a insistir en la pregunta que li feia abans. També en aquest grau superior que ara comentàvem de sistemes electrònics automatitzats, també, segurament, deu hi haurà molta demanda. Moltíssima. Com tu has dit, una de les coses més importants a l'hora d'implantar un cicle formatiu és la demanda que hi ha per part dels sectors professionals de gent formada, qualificada en aquestes tecnologies. I actualment estem en un moment que hi ha demanda de professionals qualificats en tots els sectors, però en els sectors industrials
la demanda és enorme i està poc servida, o sigui, hi ha poca oferta. Tenim tota la gent que està qualificada professionalment, està treballant, el nivell d'atur actualment és molt baix en quant a gent qualificada i se necessita una entrada de gent qualificada que ja tenen lloc esperant-los per fer pràctiques i per treballar, perquè, com t'he dit, la demanda és molt gran. Tot això, tant un cicle com l'altre, ha vingut per demanda directa dels sectors productius que necessiten tenir més gent formada de la que poden disposar actualment. Aquests dos nous estudis que s'ofertaran de cara al proper curs a l'Institut Montsià, senyor Añó, però, de fet, el ventall d'estudis que oferta l'Institut és molt més variat, no? Exactament, què és el que ara mateix se pot cursar a l'Institut Montsià? A l'Institut Montsià hi ha una oferta formativa de fins a 30 tipus de formacions diferents. Estan dividides per nivells. Tenim els programes de formació i inserció, que en tenim 4, d'acord? Electricitat, tenim informàtica, fabricació mecànica i vendes. Això és per a l'alumnat que no ha acabat l'ESO i volen, en un curs d'un any, poden treure el graduat d'ESO i al mateix temps iniciar-se ja en la formació professional d'aquest nivell 1. També tenim un itinerari formatiu específic relacionat amb les vendes, que és per a l'alumnat que té discapacitat cognitiva lleu o moderada. L'única diferència entre una altra formació és que se'ls ho dona més temps, es fan 4 anys, d'acord? I al final també trauen un certificat de professionalitat. Tenim 10 graus mitjans i tenim 12 graus superiors. Les famílies professionals, per no dir-los tots, relacionats amb administració i finances, comerç i màrqueting, informàtica, hoteleria i turisme, imatge i so. Tenim els cicles industrials d'electricitat i electrònica, automoció... Seguim. Automoció, instal·lació i manteniment i indústries alimentàries. I després tenim també els cicles, uns cursos, una cosa nova que es diuen els cursos d'especialització, que és el que es ve dient també el màster de l'AFP o el postgrau de l'AFP, que per a fer-ho has de tindre ja acabat un grau de formació professional. Aquí en tenim 3, un de robòtica col·laborativa, que està relacionat amb l'electricitat i l'electrònica i amb el manteniment industrial, un de ciberseguretat, també una cosa molt demandada avui en dia, que està relacionat amb els cicles d'informàtica, i un altre de vehicles híbrids i elèctrics, que també això d'aquí uns anys evidentment serà una necessitat, que està relacionada amb el camp de l'automoció. Aquí també la novetat d'aquest any és que s'ha obert la possibilitat que gent universitària pugui entrar també a cursar aquests cursos d'especialització, perquè fins ara només era per a graduats d'FP. En tot això que vostè està dient i en tot aquest ventall d'estudis que vostès oferten des de l'Institut Montsià, suposo que és important saber quan se pot fer la preinscripció, perquè em sembla que ja és de manera immediata, és ja, i és un dels passos importants a tenir en compte, el de fer la preinscripció. És molt important, com tu dius, fer la preinscripció. Animo a tothom a que pugui entrar a la pàgina web de l'Institut Montsià i allí tindran les dates i tot el calendari de preinscripció i matrícula. Perquè ho tingueu una mica al cap, la preinscripció del grau mitjà i de grau superior és ara a finals de maig, d'acord? Del 23 o 24 de maig fins al dia 30. Però després venen les dates de matrícula i tot això. És molt important fer la preinscripció. La demanda de cicles formatius cada cop és més alta, però tothom que fa les preinscripcions té moltes, moltes possibilitats d'entrar en la seva primera opció demandada. Si no fem la preinscripció ara, ja no podem fer cap altra cosa fins una vegada comenci el curs al setembre, en la qual cosa ja ens tirem fins que no hagi començat el curs no sabrem si podrem entrar o no. Per tant, jo recomano a tothom entrar a la pàgina web de l'Institut, mirar quines són les dates de preinscripció i matrícula d'allò que vulgui fer, grau mitjà o grau superior, i que es preinscrigui i, a més, que ho faci amb més d'una opció, perquè hi ha cicles que es plenen i, per tant, tenir diverses opcions per, si no podem entrar al primer que hem demandat, poder entrar en la segona opció demandada. Per tant, tinguem present totes aquelles persones que l'any vinent estiguin plantejant-se la possibilitat de fer un d'aquests dos nous cursos que avui estem parlant, o també
qualsevol dels graus que estan ofertant des de l'Institut Montsià que tinguin en compte la preinscripció. És del 24 fins al 30 de maig i, per tant, això els facilita l'oportunitat de tenir l'estudi que vostès volen en primera instància o, si no ho fan, potser haver de recórrer a un altre tipus d'estudi. Senyor Nyó, veiem que vostès se preocupen molt per la futura inserció laboral dels seus alumnes. Organitzen, per exemple, jornades d'emprenedoria i innovació, el fòrum de trobada d'empreses, tenen convenis amb l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, l'ASE, amb el COPATE, amb administracions públiques, participen activament també dels Premis Impuls FP. És a dir, vostès no només formen, sinó que també miren després de trobar una sortida professional, una sortida laboral als seus estudiants. La formació professional, tal com està concebuda avui en dia, ha de ser un actor dins de tot el tema de la inserció laboral i del treball. I com a centre de formació tenim molta relació amb les empreses, tenim convenis amb moltes empreses, tenim estudis de coses que realment es necessiten al territori perquè hi ha feina disponible actualment per totes aquestes ofertes educatives. Treballem amb les empreses, posem en contacte els alumnes a les empreses a través del fòrum d'empreses, on venen empreses a l'institut cada any i cada any es toca algun tema que sigui d'actualitat i que sigui d'interès per a empreses i alumnes. Tenim les jornades d'emprenedoria, en les quals en 4 dies es fan unes 80 activitats, tallers, xerrades diverses, venen antics alumnes, venen treballadors, venen empresaris al centre i explicar als alumnes algun punt de vista sobre alguna cosa concreta del món empresarial. També, a mi, una línia que m'agrada molt, tenim molts de projectes també en empreses, o sigui, projectes, els alumnes, dins de la seva formació, treballen projectes concrets, tirant endavant un producte o un servei, depenent de quin sigui el cicle que estan estudiant, i intentem que en aquest projecte hi hagi també una empresa que necessiti aquest producte, aquest servei, que ens faci de client d'alguna manera i que allò que fem també després veiéssim que pot tenir continuació en el món professional. O sigui, que el que estem fent, coses molt reals, és una forma de treballar molt real, també. Projectes fins i tot per a empreses molt grans com Aigües de Barcelona, no? Sí. Ara mateix m'has agafat. En fi, ho li dic perquè és una de les vessants que fan des del seu centre, que és això, fer uns projectes determinats que després tenen una aplicació en el dia a dia d'empreses del territori o de fora del territori. En tot cas, per als nostres espectadors, dir-los que avui volíem parlar amb el senyor Carles Anyó, sobretot, d'aquests nous estudis que s'han implementat, el de cicle formatiu de grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris i el de grau superior de sistemes electrònics i automatitzats. Senyor Anyó, moltíssimes gràcies avui per visitar els platós de Canal Terres de l'Ebre. Enhorabona per la feina que estan fent al seu centre, a l'Institut Montsià, i que tinguin molta sort en tot allò que ara comencen i en tots els projectes que tenen engegats. Moltes gràcies. D'acord, gràcies. I a tots vostès només ens resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Fem ara una aturada publicitària. Continuem amb la nostra programació.